La plaça de la Vila ha esdevingut un any més en una plaça castellera de primer nivell, on s'han pogut veure construccions de 7 i de 8. Gràcies! Dins! Primer lateral! Primer bé! Segon lateral! Segon bé! Vinga, tanquem tothom aquí, eh? Segons amunt! Els anfitrions de la diada han estat els castellers de Cornellà. La Colla Blava, que considera el Prat com casa seva, ha intentat el 4 de 7 amb l'agulla i pila de 5, un castell de gran dificultat que, tot i que l'enxaneta ha fet l'aleta, ha caigut mentre descarregava el pilar. Hem assolit tots els tres castells, tot i que el 4 de 7 amb el pilar ha quedat només encarregat, però bé, estic molt content perquè la colla ha donat el màxim. La gent ha lluitat, la canalla ha demostrat caràcter, el tronc ha defensat els castells, la pinya ha treballat i això sempre em fa que un cap de colla quedi satisfet, no? A la diada castellera també han participat els capgrossos de Mataró, que han carregat i descarregat com a castells més destacats un 4 de 8, un 3 de 8 i una torre de 7. I els castellers de Sants, que també han carregat i descarregat per primer cop un 3 de 8, a més de dos castells de 7.